les cadenes, no ens estem de res. Visca les antenes de la TV3. Vinga! Visca les cadenes, no ens estem de res. Arriba més ràpid. Visca les antenes. Què tal, com va dir? Bon dia. Benvingut de nou. Anem a entrenar. Vinga, a baixar anys. Ja! 105. Ja! 110. 110. Paro o segueixo? No, 120. 120. 120. Ja! 115. I llisca, llisca, llisca amb la mà i porta. I 120. Jo em vaig casar fa 6 anys. Tinc una nena de 5 anys, un nen que té un any ara, i tot això, evidentment, rejuveneix. Si arriba a casa i està sol i tal, envelleix. Arriba a casa i veure nens que corren per allà i que criden i que ploren i que volen jugar amb tu i tal, rejuveneix, això és obvi. I tenir una dona com tinc jo, jove i fèrtil, també rejuveneix. Al marge d'això faig més coses per rejuvenir, eh? Faig tot un tractament anti-aging, vaig a un endocrino que m'agrada, que està a Bèlgica, a Brussel·les, i cada mig any o cada any o cada 9 mesos hi vaig i em controla com estic d'hormones, de totes les coses, i anem ajustant, i faig gimnàsia, veieu? Perquè de les coses que es poden fer per viure en un estat de salut immillorable, una d'elles és tenir una forma física bona. Jo ho aconsegueixo fent aquestes coses boges amb el Néstor i també caminant. Tira enrere. Aquest és bo. Ai, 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 fort, pam, pam, pam. Vinga, vinga. Aquí, molt bé. Quan escoltàvem per la ràdio el vot de la investidura, amb tricorni metralleta treu al cap la dictadura i ens quedem esparverats, engarrativats. I ens veien tots altra vegada ballant la dansa del sabre, que si algú no se'n recorda, és la dansa més macabra de les que es fan i es desfan. Oh, i tant, llavors, quina nit, quina nit. El primer que vam fer va ser fer un grup i tocàvem coses allò de ballar i de fer el tonto, no? I una vegada estava en un local on l'amo del local diu, escolta, quan vosaltres toqueu la gent balla i a mi no em convé, a mi em convé que beguin. Va dir, busqueu unes coses que siguin perquè us escoltin. Els van preguntar a tots els turistes que vivien per allà que ens ensenyessin a cançons de taverna, cançons de borratxos, per entendre'ns, oi? I van fer tot un repertori de cançons de corejar, no? Com el vino que tiene Asunción, però en europeu, no? I en comptes de cantar cançons de ball, doncs ens asseiem i dèiem, vinga, everybody now! I cantàvem cançons, i esclar, la gent estava asseguts, i es divertien, i cantàvem, i l'amo va dir, escolteu, això heu trobat aquí el filó. I van dir, un moment, per què no traduïm aquestes cançons al català i intentem veure si als catalans els agraden? Perquè les cançons eren molt divertides. De fet, les primeres cançons de la Trinca formen part d'aquest tipus de cançons que et dic. Cançons corejables, cançons de costellada, cançons animades, i moltes d'elles, començant per la cançó aquella, au, vinga, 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 era una cançó anglesa també d'aquestes de corejar. En anglès es diu We'll drink, we'll drink, we'll drink to Lily the Pink, the Pink, the Pink. We'll drink, the Pink, the Pink, to Lily the Pink, the Pink, the Pink, to save your heart. The human right and day, for she invented medicinal compound, most efficacious in every case. Oh, vinga, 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 arriba la trinca, trinca, trinca per salvar l'humanitat. Hem inventat una medicina i la prenc ja està curada. La tia Maria codonys collia. Quins codonys? Tota la vida em va collir. És a dir, vam provar-ho i vam anar al Radioscop del Salvador Escamilla, que era un senyor que tenia un programa de ràdio que deixava, donava oportunitats a la gent, sense escoltar-nos ni res, va dir, vinga, va, sortiu, com us dieu, la Trinca? Ui, no m'agrada aquest nom. Us diria els Trincaires de Canet, diu, bueno, digues com vulguis. I ell sempre ens va dir els Trincaires de Canet. Ai, papet, ai, què volen aquesta gent? La qüestió és que, per casualitat, allò que et deia, un d'una discogràfica ho va sentir. I per casualitat ens va fer un disc. I per casualitat el disc va funcionar molt, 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 molt bé. I nosaltres, que sempre hem tingut aquest esperit de no cantar solament, sinó de fer espectacle. La primera actuació que ja vam fer en un teatre, el Teatre Poliorama, doncs ja vam fer un show. Primer van sortir a la televisió, com a protagonistes, el Güell i el Santa Cana, que estava llavors al capdavant, van dir, vosaltres teniu potencial per fer uns especials. No, papa. Aquí. I van dir, volem fer una sèrie. Ah, bueno, vam fer una sèrie. Què voleu fer? Entrevistes a famosos i a polítics. Hòstia. I sí, sí, vam...
els vam convèncer i vam fer el No passa res. No passa res! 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 I crec que No passa res va marcar un gènere, que és que venia el Fraga i es posava a ballar el passodoble, venia el Serra, el ministre de Defensa, i es posava a tocar el piano de Mozart, o venia també la Mari Sampere, o tot. Sí, és a dir, fèiem entrevistes molt estranyes, on te posàvem els famosos, els populars, amb situacions ara es fa molt això, eh? I va ser bastant èxit, fèiem esquetxos també, cantaven cançons, i d'aquell programa va venir tot el demés. Jo crec que el primer programa que realment el TV3 va cridar molt l'atenció, i en van fer molts, anys i anys, el van fer, va ser L'amor a primera vista, amb la Montse Guallart i l'Àlex. Era un programa de dating. Això a TV3 era impensable. De fet, no n'han fet mai més cap, que jo recordi. Nois i tres noies que no s'han vist mai s'enamorin entre ells. Nosaltres jo crec que el programa més important que hem fet, de tots els que hem fet, ha sigut Operació Triunfo. I després l'hem fet a 53 països, que es diu ràpid, eh? O sigui, no hi ha continent que no s'hagi fet. I, evidentment, doncs, no estic molt orgullós. I he triat el Ventura Clotet. El primer, el Bonaventura, és amic meu. O sigui, ens hem conegut per qüestions de feina, i vaig escriure un llibre que es deia Ciència Optimista, i un dels capítols l'anomenava el que parlava precisament de microbis i virus i tot això. Li vaig dir, pots llegir això i dir-me què opines? I ens vam fer amics, val? Però és que penso que la Bonaventura és un d'aquells savis que tenim. Abans em deien que els metges bons eren una eminència, no? Doncs la Bonaventura és realment una eminència. I li preguntaré amb quants milions es curaria la sida. Això és una de les preguntes que li faré. Jo soc d'Horta i vinc de vegades amb els nens i sempre ens perdem, per això no hi ha manera. Un dia me l'aprendré de memòria. Jo volia parlar del laberint, que em recorda una mica el nostre sistema digestiu, no? Tot aquest laberint que tenim aquí dintre. És un bon laberint, sí, sí. Jo sé que tu estàs... Els metres que hi ha. Estàs investigant el tema Estaves investigant el tema de la sida i de resultes d'això has investigat el tema de la flora bacteriana, del microbioma. Sí. Tenim... Això té una explicació, perquè el virus de la sida altera molt el microbioma intestinal, i l'altera perquè ha permès el virus, ha aconseguit destruir el sistema immunitari que està tot al voltant del budell, l'ha destruït, i aleshores aquest sistema immunitari ja no controla els microbis que hi ha a dintre dels budells, no? I aleshores permet que es desequilibri. I naturalment, les persones que tenen la sida i no fan el tractament correctament ni el comencen precoçment, envelleixen uns 10 anys més de la edat cronològica que haurien de tenir. Però ja dic, això sí, no fan bé el tractament i comencen tardanament. Però tu vas arribar a la conclusió que controlant el microbioma, encara que no siguis malalt del sida, també pots viure més anys. Perquè amb un bon microbioma, amb un bon, diguem-ne, microbioma, flora intestinal, no?, per entendre'ns, oi? Sí. Ben variada i ben completa, doncs resulta que la gent té menys inflamació, viu més anys, més d'una forma més sana, no? Sí, això, o sigui, clar, el viure més anys és algo que passarà sí o sí, i que arribaran a centenaris la majoria dels nens petits d'ara, perquè doncs es reuneixen una sèrie de condicions en els avenços de la medicina, en el control i diagnòstic precoç del càncer, de les malalties infeccioses, etc. I d'aquí 100 anys. Però fa gràcia perquè darrerament hi ha un llibre que publica una japonesa que ha estudiat tots els centenaris de més de naturalment, o sigui, que ha estudiat tots els centenaris, és obvi, de més de 100 anys. Japó, per això. Sí, i déu-n'hi-do els que hi ha al Japó. I aquesta noia, que es diu Junko Takahashi, publica un llibre i amb ella analitza quines són les causes. Òbviament, ja una de les causes és la genètica i els telòmers, probablement, i una cosa que han donat darrerament el premi a la recerca de l'avantguàrdia, de l'autofàgia, les cèl·lules capaces d'eliminar tots els residus que els hi queden a dintre, i això podrà ser influenciat en fàrmacs, però un altre serà també aquest microbioma i com l'alimentem, i té que veure molt, doncs, en aquest estudi o en aquest reportatge que fan del Japó, doncs, per exemple, en tenir, doncs, no tenir obesitat, en menjar una quantitat d'aliments limitada
que mai s'engreixi molt les persones. Hi ha una frase de Confuci famosa que, si no recordo malament, és ara així, bum, me, i que vol dir no t'omplenis mai més del 80% del teu estómac, que això permetrà no engreixar mai molt. I després no tinguis estrès, fes molt exercici, i totes aquestes coses ajuden moltíssim a arribar a ser centenaris. Bé, d'acord, ja fem tot això, fem exercici, no mengem adequadament. No ho fa tothom, eh? Bueno, però és igual, anem a suposar que ho fem. L'estrès, dormir bé i tal, amb això podem viure 100 anys. Però amb aquests anys que falten des dels 50 fins als 100, no trobarà la ciència alguna cosa perquè sigui més radical aquest allargament de la vida? Sí. Perquè fins ara la gent arriba més anys, més sana, però no arriba a viure més anys dels que sempre s'han viscut. No viu més de 100 anys, 110, 120, el que més, en tota la història de la humanitat. Bé, però jo penso que amb tots els avenços que s'estan fent, com he comentat abans de l'autofàgia, i tot el tema de la dieta saludable, l'estrès, l'exercici, si tu penses en l'exercici, poca gent fa un exercici molt regular i constant i que és molt necessari. Després l'estrès psicològic, sempre estem molt preocupats per les coses que fem, com les interpretaran i com ens repercutiran, i el poder-te deslliurar de tot això. Sempre recordo una frase del Salvat Papasseit que m'agrada molt, que és el que pensin de mi no m'interessa gens. Si aconsegueixes arribar a aquest punt, tens menys estrès. I, per tant, tot plegat ajudarà amb els avenços de la medicació, de tractaments i probablement d'avenços que permetran identificar quins són els fàrmacs que poden ajudar a que les cèl·lules tinguin activitat i visquin molt més temps, doncs tot això ens permetrà arribar cap als 100, 110, 120. És probable que costi més passar aquesta quota d'anys, aquesta xifra d'anys, perquè bé, no queda clar si a la programació del nostre cos permetria més temps o no. Però ja estaria bé, eh? Arribar sent amb dignitat. Exacte, això que anava a dir, més important... Perquè el que compta és la dignitat. La dignitat, és a dir, tu has dit que el meu fill, que ara té un any, el més probable és que visqui 100 anys. Però jo et dic, i per què només 100 anys? Perquè imagina't 100 anys d'investigació, 100 anys de ciència, 100 anys de tecnologia, 100 anys de medicina, 100 anys de genètica. No, jo confio molt en la tecnologia. Jo crec que la tecnologia, sí. Avui en dia, tot s'estudia i s'investiga a base de la tecnologia. Segur, segur. Hi ha uns ordinadors, superordinadors, que després en visitarem un, que bueno, són capaços de fer una simulació d'un òrgan humà i mirar com les proteïnes es juguen amb les molècules. No. 100 anys, saps quants anys són? Són molts, són molts. I segur que s'avançarà moltíssim en el camp de conèixer què és el que limita aquesta teòrica, aquest topall teòric que hi ha per la vida de que s'especula 120 anys. Però si les tortugues viuen 400 anys, nosaltres som més guapos i més llestos, perquè no viuen 400 anys. Bueno, les balenes, també hi ha alguna balena, sí, no? Que, i algun tiburon que vivia 1.000. Sí, que viu allà a l'Àrtic. Per tant, no és un problema genètic, no està escrit als gens. Bé, no ho sé. Jo penso que hi ha una codificació de la mort celular, l'apoptosi, que et diu que una esperança de vida més enllà de 120 anys és difícil, però també, com dius molt bé, durant 100 anys de recerca es pot arribar a aconseguir desbloquejar tot aquest procés i permetre que avancem moltíssim. Hi ha una doctora que... més. Però ha de ser amb qualitat, eh? Amb qualitat sempre, si no sempre tant, no. Si t'has d'aguantar 200 anys i no has de fer... No, no, això no, eh? Que hi hagi també la llei aquesta que et permeti desaparèixer quan la cosa ja no... Sí, això que hem descomptat. Ja no serveixin a més. És morir quan vulguis, no? Exacte. La vida és molt vella i és una pena. Però, a més a més, allargar la vida és una cosa que planteja molts reptes. No solament és perquè visquis més anys jugant a la petanca. Tu ho estic molt bé, has de viure més anys actiu. Però és que, a més, si realment la nostra esperança de vida, ja ho sabéssim, que és radicalment més llarga, tota la vida te la plantejaries d'una altra manera. Allò de dir, estudio als 20 anys, als 30 m'ocupo i als 65 em jubilo. Clar, això ja canviaria. Sí, perquè has fet un punt que és políticament incorrecte i així ens fotran canya. Però això de jubilar-se als 65... És quan l'esperança de vida tenia... És quan l'esperança de vida era 64. I ja en puteria van dir, no, ho farem als 65 i així no haurem de pagar pensions. Però clar, resulta que la recerca en biomedicina millora molt, aconseguim perllongar molt la vida, i ara l'esperança de vida són 84, 85, i aviat seran 100. Per tant, la gent que teòricament... Vull dir, té ganes i pot i té capacitat per seguir treballant,
penso que ha de seguir treballant, no té sentit aturar. Jo et diré una altra solució que crec que és la bona. La gent es jubili quan vulgui. Exacte. Jo crec que la bona és que tothom tingui, i això no s'està parlant seriosament, que tothom tingui una renta bàsica. Exacte. Si tothom tingui un sou, que et diré jo, 650, 700 euros, una cosa bastant bàsica, no? Però que diguis, amb això, si vols treballa, i si no vols no treballis. Si tens 80 anys i vols treballar, treballa, no te'l traiem aquells diners, per això, aquells els tens iguals, Digues-hi. No. O sigui, és una renta bàsica, pel fet d'existir, ser ciutadà d'aquest país, exacte, tens aquests terrenys. Llavors, a partir d'aquí, que et vols dedicar a pintar, que et vols dedicar a estudiar, que vols treballar, que vols investigar, que vols ser útil a la ciutat, que vols ser més ric, perquè vols tenir un iot com aquells que hi ha allà al port, que l'altre dia hi havia un iot que valia 300 milions. No, és que amb el que val aquest iot, que jo el vaig veure, em vaig quedar allà garratibat, vaig pensar, no pot ser, amb el que val aquest iot, curem la sida i, de pas, dues o tres coses més. Quan siguem al teu, d'això parlarem dels diners que necessites la humanitat i tu, concretament, per curar la sida. T'ho explicaré amb molt de gust i amb molt de detall. El risc cardiovascular. El cor peta. El muscle es fa malbé. Tenim unes cèl·lules mare estupendes, que ja les controlarem, que dirà, senyors, vagin a regenerar aquell cor. Clar, amb això s'ha avançat molt, Per això, i espera't en 100 anys. Clar, segur. Jo crec que un dia ens posarem un cor artificial perquè serà més bo que el que tenim. Bueno, jo, a mi m'agrada molt el meu, i seguirem el meu, però sí, intentarem netejar, i si en tot cas té alguna cicatriu per algun infart, que hi vagin cèl·lules mare i la reparin adequadament. El Xavier Cerdà té un biscúter que funciona estupendament i té 60 anys, I per què funciona? Cada vegada que s'espatlla una peça, li posa una de nova. Quan pot viure aquell biscúter? Li vaig preguntar, va dir, diu, eternament, mentre hi vagi canviant les peces. Però aquest és un bon símil. Quan sapiguem fer-ho... Clar, aquest és un bon símil del nostre cos. Clar. Si som capaços... D'anar canviant. I sobretot de no posar en un risc extrem que no és necessari i evitar toxicitats i fer prevenció. O sigui, si tu evites els tòxics, el tabac, beus amb moderació, fas molt exercici regularment i tens poc estrès, tot això, si a més tens una bona genètica, és el que et fa arribar als 105, als 117, al 120, i espero que... I el sexe? Allarga la vida? Diuen, el sexe estic convençut que sí. I si no, el fa més agradable. I si més no, com a mínim, és distret, sí. Exacte, conèixer gent. Sí, et permet conèixer moltes persones. Let me be lonely. You won't believe me, but I love you only. I'd rather be lonely than happy with somebody else. Quantes vegades a la teva vida has entrat en un sex shop, a veure? Pues tampoc tantes, Jo tampoc, jo molt poques, molt poques. Home, sí, déu-n'hi-do. I quan estava escrivint el llibre de ciència i sexe, allí... Tu has escrit un llibre així de ciència i sexe. Jo he escrit un llibret que hi ha un capítolet de 20 pàgines que també diu el sexe des del punt de vista científic. No sóc científic, jo, tu sí. Però avui parléssim, t'han dit, de la relació entre l'activitat sexual i, d'alguna forma, la salut. Ah, és molt àmplia. O sigui, jo de vegades se planteja que el sexe és bo per a la salut. Sí. I sí que ho és bo en alguns aspectes, pues, temes de dolor, temes de benestar emocional... Sí, sí. Perdona, que estic escoltant, però és que estic distret a totes les joguines. Les joguines que hi ha per aquí. Va, no mirem joguines. Però jo el missatge important crec que és la salut és bona per al sexe. Sí. És a dir, tenir un cos saludable, tenir un sistema cardiovascular en forma, te fa tenir una bona... Sí. Un bon comportament sexual. Jo quan estava escrivint aquest capítolet que et deia, vaig començar a buscar, i realment hi ha molta, teòricament, evidència científica, que com més activitat sexual, que com més orgasmes, com més intensitat, millor és l'estat de salut i fins i tot la mortalitat, és a dir, disminueix la mortalitat. O sigui, hi ha com una curva paral·lela. No vol dir que hi hagi una relació causa-efecte, però que repetidament, a més sexe, més salut. La correlació és indiscutible. La causa-efecte... En ciència és molt difícil establir què és causa-efecte. És a dir, tens més i millor sexualitat perquè tens millor salut? Aquest està... O com que tens millor sexualitat, tens millor salut? I una cosa del teu llibre que m'agrada molt és que dius que hi ha una cosa que es pot detectar si per molt que gemegui, per molt que es recargoli la teva parella, si és real o està fingint. Sí. Segons tu, com que... el sexe està relacionat amb el sistema simpàtic, que m'encanta que tinguem un sistema nerviós que es digui simpàtic, i que a més estigui relacionat amb el sexe, oi? Sí, sí. Doncs que les pupil·les s'han de dilatar.
L'orgasme és un moment en què s'activa de manera dràstica una part del sistema nerviós que es diu sistema nerviós simpàtic. I quan passa això, hi ha molts efectes fisiològics, no? O sigui, s'accelera el ritme cardíac, hi ha taquicàrdies. Saps que les dones després de l'orgasme tenen com a la pell més rosada? Tant... No, les galtetes vermelles, les galtetes, això es nota, es nota. Això sí. Són microcapilars que es trenquen per aquesta activació dràstica del sistema nerviós simpàtic que puja la pressió a més de 20. I una altra cosa que passa és que es dilaten les pupil·les, perquè el sistema nerviós simpàtic està preparat per fer-nos reaccionar de manera molt ràpida a un estímul perillós. Ara entra aquí un diplodocus, no? Entra un diplodocus i tenim que activar el nostre cos per sortir ràpidament. Sí. Una de les coses que es fa és dilatar les pupil·les, i això passa també a l'orgasme. Per això es pot distingir si algú està fingint o no mirant les pupil·les. És a dir, té un... Pot passar una cosa, que tota la gent que està mirant aquest programa ara, quan es facin fent l'amor, el primer que facin sigui mirar els ulls de la seva parella, a veure, no. Dilaten les pupil·les. Però es pot fer la prova, es pot fer... Algú comença a gemegar de manera com si tingués un orgasme i tu dius, oi, que bé que ha estat, i et fiques allí apoyat al pit i veus que no té taquicàrdia. Malament. Malament. Veus les pupil·les no estan dilatades. Malament. No veus, la veus bastant blanca de pell i dius, m'has fingit l'orgasme. Concretament, tu al teu llibre ho dius, el mal de cap, dius, sí. Tinc mal de cap avui, carinyo. Dius, doncs fem sexe, que és el millor analgèsic que hi ha. I això, ja no. Jo, ara que ens estan mirant unes quantes dones, penseu, noies, si teniu mal de cap, la millor solució és practicar el sexe, i no el contrari. La frase és, hoy sí, cariño, que me duele la cabeza. Veus, exacte, avui sí, perquè... Sí, jo estic d'acord amb una cosa, eh? Quan una persona té mal de cap o no es troba bé, inicialment fa molta mandra tenir relacions sexuals, però a vegades dius, una mica de carícia, una mica de cosa, et deixes anar i és... Però escolta, és mà de sant, eh? Sí, bueno, molts sexòlegs ho plantegen d'esta manera, és a dir, sobretot les persones que tenen tabú. Fixa't que quan hem entrat, tu m'has dit, quantes vegades has entrat a un sex shop? I dic, poques. I en realitat és estrany, perquè a tots ens interessa molt el sexe, però no solem tractar d'una mica tabú, no? El que passa llavors... que en un sex shop hi ha coses, oi? Com per exemple això, que dius, això porto això a casa i la meva dona em fa fora de casa, no? És a dir, hi ha moltes coses molt extremes. L'único fruto del amor es la banana, es la banana. El único fruto del amor es la banana de mi ojo. Hi ha un estudi que em va fer molta gràcia, que van fer a Suïssa, que era sobre el següent. Els científics que el van fer van dir que les dones, encara que no ho sabessin, i moltes mamífers també, fan el següent. Quan sumen un noi, bueno, quan fan un petó, sí. Quan s'embarca un noi, amb l'aroma, amb el que sigui, detecten si són compatibles a nivell de compatibilitat pel sistema immunitari. Com més diferent sigui, més i millor serà el sistema immunitari del descendent. Per tant, inconscientment calibren si aquell mascle serà un bon mascle com a pare dels seus fills. I van fer un experiment que va ser el següent. Van agafar tot ple de nois de la universitat i es van posar unes samarretes i van dir que no es podien ni canviar, ni dutxar, ni posar-se desodorant durant una setmana amb aquella samarreta a sobre. Les van agafar les samarretes i les van fer ensumar, perdó, a unes quantes noies i els deien quina d'aquelles olors notaven que tenia una certa relació amb la seva excitació i sí, realment n'hi havia unes que més que altres. I les van mirar com era el sistema immunològic d'aquelles persones, hi havia una relació directa en què les samarretes que més les excitaven, diguéssim, més diversitat hi havia del sistema immunològic i tal. I dius, bueno, com a experiment, ensumar samarretes suades no sembla molt científic, oi? Però... No, però té molta lògica, eh? O sigui, sembla increïble, sembla surrealista, però és veritat que la natura ens ha dissenyat per a optimitzar qui és la nostra parella ideal, perquè el sexe a la natura és per a reproduir-se, no és per plaer. Saps? Llavors... Desgraciadament, però és així. Bueno, nosaltres, com que culturalment hem après que ens dona benestar, podem utilitzar-lo d'una altra manera. Però els animals, les femelles, si no estan ovulant, no volen copular, perquè és risc de lesions, és, no, per a què? És perdre el temps. Saps? Però sí que s'han d'assegurar moltíssim, però moltíssim, en que aquell mascle que les fecunde sigui el millor mascle. I sigui per lo convencional de biologia evolutiva, de més adaptat a l'ambient, més fort, o més ràpid, o més vigorós, o també per més compatible a elles. I una manera de saber quina compatibilitat de sistema immunològic hi ha, quina diversitat genètica hi haurà, és precisament el que has comentat. O sigui, les molècules d'histocompatibilitat... Exacte, histocompatibilitat, no et sortia la paraula. Sí, les molècules d'histocompatibilitat
són un reflexe del sistema immune i dels gens que tens. I com més variada sigui la genètica discompatibilitat d'un home o d'una seva parella, millor serà el sistema immunològic del descendent. I és veritat que això amb l'aroma a les dones, sense saber-ho, com que a fi de compte són mamífers... Quimia perception total. Ho noten? Sí. En aquesta botiga tenen apartats que és la tecnologia del sexe. Tu estàs a Nova York, la teva parella està a Barcelona. Amb el mòbil dius, carinyo, posa't això. I això s'activa segons el teu dia. És com si fessis una masturbació a distància. N'hi havia algú que inclús era un doble sentit d'aquest aparell. És a dir, ells també se'n posaven un, elles també se'n posaven un, i llavors hi havia realment com un acte. La sexualitat és una cosa que és molt biològica, doncs potser no la canviarem tant, però les coses que són recents, les 8 hores de treball al dia, sí. Per què? Això és un convencionalisme, això es pot canviar. O sigui, jo proposo 3 hores de treball al dia. Hi ha una cosa que jo anomeno en el meu llibre, no sé si tu has parlat amb algun d'aquestes persones que li has robat el cervell o no, que és la dels cotxes sense conductor. Sí. Quan es vegi que els cotxes conduïts per intel·ligència artificial tenen menys accidents que els conduïts per persones, que som una merda de conductors que conduïm distrets, enviant un WhatsApp, mirant... Sí. Doncs quan vegin que els robots o els cotxes autònoms tenen menys accidents que els humans, què serà la conclusió lògica? Prohibir-nos conduir? Claro. Però són canvis que quan se donen hi haurà una franja de temps d'adaptació a la nova tecnologia, però després les generacions futures diran, vosaltres anàveu en estos cotxes pendents... Sí, sí. I matant gent. Diu, que primitius que éreu, no? Com els que anaven en cavall abans. I que la gent no es pensi que estem parlant d'aquí 20 anys, eh? No, els primers cotxes, en 3 o 4 anys, ja, som capaços d'enviar un robot a Mart que es conduís sol, que va prenent mostres, fer un cotxe autònom està tirat? No, que som capaços, és obvi que som capaços. O sigui, està tirat fer-ho. Ara és a l'esquerra, ara. No hi ha opció a la dreta. Hem d'intentar anar cap a... Cap allà, sí. Aquí, hi ha una cosa que explico en el meu llibre Ciència Optimista i també en alguna conferència d'aquestes que faig, que és el trasplantament fecal. Tothom es pensa que és un acudit. I no és cap acudit, això. És a dir, per algunes malalties, com una que es diu el C. difficile, que és un bacteri que tenim a l'estómac en poques quantitats i que sempre està controlat tota la resta, després d'una manca de diversitat, per exemple, per haver pres masses antibiòtics, aquests que combaten aquest C. difficile baixen i el C. difficile es posa fort, es desmadra i provoca unes diarrees impressionants. I s'ha demostrat als Estats Units, que ho estan fent, que ja s'ha aprovat per l'FDA, que amb un trasplantament fecal, que vol dir exactament el que vol dir, un trasplantament de caca. És a dir, agafen una mostra de caca d'un donant que es mira controlat, que no estigui cap infecció ni cap cosa, això potser es pot millorar, però en principi és així, això es posa en una dissolució salina i amb un tubet es fa arribar fins a... Un tubet pel nas, que va fins a l'intestí, no? Sí, i aleshores allà s'injecta... I l'intestí es deixa anar, això, i aquesta massa d'una diversitat bacteriana d'aquest donant torna a poblar i torna a deixar el ser difícil i a ratlla perquè no pot estar aquí. Mira, si... Però es curen ràpid, eh? No, però no és que es curin. A les poques hores es descriu inclús una sensació d'eufòria, de benestar, i és aquestes persones amb antibiòtics, perquè abans que no es feia això, es feien amb antibiòtics que mataven el Clostridium difficile, i també els altres, i no acabava millorant mai, només es curava el 20%, i en canvi, gràcies a aquest trasplantament, es cura més del 90%. De les persones que tenen aquestes diarrees. Però hem d'evolucionar, Josep Maria. No podem quedar amb el trasplantament fecal, sinó que hem d'identificar quins són els bacteris, convertir-los en probiòtics i administrar-los, i després ja anar a mirar els pèptids actius de cada un dels bacteris, perquè els bacteris fan la seva funció, perquè produeixen uns pèptids, unes substàncies químiques, i hem d'aïllar-les i aleshores ja administrar aquesta substància. Però això és el progrès que es farà segur. Llavors, aquests iogurts que diu que tenen bífidus, això... No, res. No, perquè això hi ha poca diversitat i poca riquesa. Tu has de tenir probiòtics que siguin realment molt potents. Arribarà un moment que ens prendrem un suc, unes pastilles o alguna cosa, sí, que un cop pres diràs, m'acabo de prendre dintre del cos tot
tota la varietat i diversitat bacteriana que necessito i, per tant, em trobaré molt més bé durant un temps. Exacte. Això no és pas ciència ficció ni ciència allunyada, no? No, però és que, a més, per exemple, o sigui, això s'ha vist als Estats Units, s'ha mirat als estats que els nens prenen més antibiòtics i els estats en els que hi ha més obesitat infantil, i tots encaixen. I això per què és? Perquè l'antibiòtic destrueix part del microbioma intestinal i permet que predominin un tipus de bacteris que afavoreixen l'obesitat. Aleshores, el dia que nosaltres tinguem identificat realment quins són, si les acermàncies o quins són els bacteris que s'han de posar... Tots aquests són bons. I tots aquests són bons, tots aquests te'ls poses, te'ls prens amb una píndola que es desfà quan arriba el budell prim, i en allà es llibera i et compensa. I aquí falta... Això prolifera ràpid. Exacte. No? El que passa és que cal fer molts estudis perquè cal saber el temps d'implantació que té, o sigui, quant temps dura un cop s'ha pres aquest probiòtic. Cada mes tampoc passa res. No passa res, però cal avançar en el coneixement de saber cada quan ho has de prendre, quin és el grau que hi ha d'agafar, d'enganxar-se allà, d'engraftment, que diuen però en anglès. Però tingueu, m'aviseu, jo em proposo per provar-ho. No, estaràs... Tu estàs al primer a la llista, ja el tenim posat en allà. Sí. Pareix que estigui viu. Sí, està viu. Igual té una ment. És el Mare Nostrum 3, que aviat serà substituït pel Mare Nostrum 4. Aquesta bestiassa que hi ha aquí dintre d'aquest espai tan, no sé, religiós, oi? És com una experiència religiosa. Té una memòria impressionant. Imagina't que en aquest disc dur hi guardes una pel·lícula. Sí. Doncs podries guardar-hi una pel·lícula que durés 5 segles. Gairebé és com una pel·lícula de l'Isabel Cuixets, una pel·lícula llarguíssima, no? Aleshores, què podem fer amb un ordinador tan potent? Doncs avui en dia tots els processos es basen en la tecnologia. Estem en un món que cada vegada estem medint més coses. O sigui, podem treure moltíssima informació del genoma, podem tenir sensors per tot arreu. Quan tinguéssim wearables que vagin medint característiques constants del nostre cos, per analitzar tota aquesta big data, tota aquesta explosió de dades, necessitarem ordenadors inclús més potents que estos, no? Per treure conclusions. Això és un fenomen interessant. Per exemple, la intel·ligència artificial, la big data i el machine learning, que conceptualment és molt xulo, perquè si tu mires el traductor de Google, tu fiques unes frases en espanyol i te les pot passar a l'anglès, i cada vegada ho fa millor. Però per què ho fa millor cada vegada? No perquè algú el programi millor, sinó perquè va aprenent. Aprenent, el machine learning. El propi algoritme de Google, per a traduir, va aprenent dels errors i cada vegada és més intel·ligent. Quan s'apliquem dissenyar una intel·ligència artificial prou intel·ligent perquè es pugui millorar a si mateixa, nosaltres ja ens posem a geure. I és normal que faci una mica de por, també. No? Sí, o sigui, tens expectatives positives, però dius, això ho hem de controlar. Ho hem de controlar perquè quan vegin que som uns inútils, per si en diran de nosaltres, és com Terminator, no? No, home, espero que no facin una guerra nuclear, oi? Tindran consciència? No. O sigui, arribaran a ser conscients de... la consciència... Bueno, no sé, ara ja estem en filosofia, què és la consciència? Bueno, l'autoconeixer. No, com deia el Turing, els ordinadors no arribaran a pensar, però arribaran a imitar també què fa una persona que pensa, que a nosaltres ens semblarà que pensen, no? Bueno, al final el nostre cervell també és una sèrie de connexions. O sigui, un ordenador pot tenir, o un algoritme pot tenir emocions... Pot simular emocions. Pot simular emocions. La diferència entre simular emocions ja. i sentir-les... Si som molt antropogènics, marquem una diferència, però sí. La pel·lícula Imitation Game parlava d'això, d'imitar, no? És a dir, arribaran a la perfecció. I aleshores una cosa que molta gent em diu, i si ho fan totes les màquines, nosaltres què farem? Bueno, això és el concepte de futur del treball, no? Clar. O sigui, i pots veure-ho d'una perspectiva molt negativa, de dir, ens prendran alguns treballs, i clarament hi haurà alguns treballs que desapareixeran i altres nous que aniran apareixent, però des de la perspectiva positiva dius, bueno, a la millor podrem reduir les jornades laborals. O sigui, això del convencionalisme de 8 hores al dia, 5 dies a la setmana, per què és així? Perquè algú ho ha inventat. De fet, la revolució industrial, quan va venir, ja va baixar de 14 hores al dia, 7 dies a la setmana, i van aconseguir lo de les 8 hores, 5 dies. Ah. És a dir, les màquines van ajudar a que es podia fer el mateix resultat en menys hores. Aquí l'únic fotut és que, penso jo, que la revolució industrial
va haver-hi gairebé com una generació, va haver-hi temps d'adaptar-se. El fotut és que ara les coses passen molt ràpid. Sí. És a dir, això que ara estem dient com una cosa de ciència-ficció, si al final succeeix en 5 o 6 anys, no s'adaptarà a la societat tan bé com si té un parell de dècades. I aleshores pot haver-hi una sèrie de gent que es quedi molt fora del sistema. Al final, el risc, un dels riscos que hi ha en tota aquesta integració de la tecnologia, només per alguns, és la desigualtat. Clar, o sigui, desigualtat entre països, uns països que la integren i uns altres que no, o dins d'una mateixa societat, unes persones que tinguin aquest accés o aquesta intel·ligència per saber extraure el positiu de tota la revolució tecnològica i altres no, i es creen més desigualtat del que hi ha. Estem en un món... en un moment molt especial. O sigui, estan confluint esta big data, que és agafar informació de tot arreu, sí, sí, i esta intel·ligència artificial... Això en tenim del nostre amic, eh? Del Mare Nostrum, que està donant inclús el temes de salut. Clar, clar. És a dir, preveure... Tu, Google sap abans que els hospitals quan s'està apropant una pandèmia. Sí. Perquè la gent comença a dir remei per al mal de gola. Sí. Sí, i dius, què passa que molta gent està buscant remei per al mal de gola? Hospitals, prepareu-vos que vindrà gent a preocupar-se per grips o pel que sigui. No? O sigui, tot este data mining, tots aquests termes que al final no sabem molt bé què volen dir, però és traure informació intel·ligent de l'acumulació de dades que estem recollint. O sigui, temes polítics. O sigui, no fa falta preguntar si ets independentista o no. En funció dels likes de Facebook, ja pots saber quina ideologia tens. Hi ha un ordinador d'intel·ligència artificial, van endevinar que guanyaria el Trump quan totes les enquestes deien absolutament tot el contrari. Sí, però... I va analitzar això. Twitter, Facebook, likes, no sé què, i va dir, guanyarà el Trump. Tothom va dir, sí. En un moment que el poder de la ciència i la tecnologia... Jo crec que és exponencial el creixement que està tenint. No? Encara és exponencial, no sé quan s'aturarà això. Jo crec que és bo que li tinguéssim certa por. O sigui, ens millora la vida. Tindrem ciutats més intel·ligents, tindrem una educació més personalitzada, tindrem nutrició més personalitzada, tots viurem més anys, però jo crec que sí que hem de tindre una certa visió cauta. No? Jo he dit diverses vegades... en entrevistes i tal, que penso viure 120 anys com a mínim. I molta gent es pensa que estic boig. Tu què opines? Estic boig o no estic boig? No, jo crec que potser fas una miqueta tard, jo també, per a beneficiar-nos d'un tipus de lluita contra l'envelliment. O sigui, hi ha dues maneres de fer que les persones visquen més temps i en millor salut. La que podem fer ara és cuidar-nos, tenir un gran accés a la salut, fer exercici... Sexe. I en tot això, o sigui, realment la gent cada vegada està vivint més temps. El que diuen els bioquímics és que l'envelliment és una acumulació d'errors. ¿Vale? Una acumulació d'errors cel·lulars i genètics. I per molt que et cuides, un mínim d'errors se van acumulant a poc a poc. I això ha establert un cert límit biològic de 120 anys. 120, 125 anys. És a dir, per molt que et cuides, més de 120, 125 anys no passaríem. Però, i si la medicina del futur és capaç de reparar aquests errors? Jo penso que és cert que és difícil que jo visqui més d'aquests anys que dic. Però 120 no em sembla una fita tan extraordinària, perquè jo podria viure 100, si la meva bestia es van viure 96 o 98, i no es va cuidar, jo que em cuida puc viure 100, però això vol dir 30 anys més, eh? Hòstia, la ciència en 30 anys. Tu pots imaginar el que faran? Jo no m'ho puc imaginar. Nosaltres volem poder demostrar que la sida es pot curar, però, a més, en aquesta recerca, en paral·lel, s'obren camps en els que podem col·laborar i ajudar altres àrees de la recerca i de la medicina a també avançar adequadament. I aquestes són, sens dubte... Com, per exemple? El càncer, l'envelliment, les malalties infeccioses en general. I és bo perquè aquest model de diversificació dintre la recerca també l'han seguit centres europeus de molt de prestigi, que inicialment només estaven centrats en el camp de la sida i que, per lògica, quan tu desenvolupes aquesta recerca, aleshores vas aconseguint un coneixement que es pot aplicar en el camp, com dic, del càncer i de vacunes contra el càncer. Si la gent ja no pot dir això, de la sida és de quatre pringats. No. Res, és de tots. Escolta una cosa, el Bill Gates ha donat una ordre, que la sida es curi el 2030. Sí. Quan diu el Bill Gates, que hi posa pasta, també, suposo. Sí, clar, sí, perquè només amb l'ordre hi posa molts diners. Però és cert, ell el que persegueix és que s'avanci en tot el tema de vacunes que permetin curar
la sida i prevenir-la també. Com serà la de la sida? La de la sida, hem pogut fer una cosa que jo venia dient feia temps, i era allò gairebé com la cançó del Serrat, ara fa 20 anys que tinc 20 anys, sí. I jo anava dient, d'aquí 5 anys podrem demostrar, si tenim 5 milions d'euros, que la prova de concepte de que la vacuna terapèutica, la sida, pot funcionar. I això, sortosament, ho han pogut demostrar amb aquest espai de temps i amb aquesta quantitat de diners. Però això és una prova de concepte, que vol dir que amb uns pocs malalts que s'acabaven d'infectar i començaven el tractament d'immediat després d'haver-se infectat, han demostrat que la vacuna pot controlar el virus sense necessitat de tractament fins a uns 6 mesos de durada, i encara estem seguint perquè estem vivint la recerca en directe cada dia i no sabem quan durarà. Tu sempre parles de diners, eh? Sí, ho sento, sí, ets una mica català amb això, però... No, els catalans són molt generosos. Sí, és veritat. Tenim una fama que no ens la mereixem. No, jo no parlava de tacanyo, de parlar de diners. És a dir, sempre que et veig i xerrem i tal, sempre estàs dient, no, és que ara amb no sé quants milions faríem no sé què. Ara acabes de dir, amb aquests milions hem aconseguit no sé quantos. Ja. Bueno, parlem clar, perquè estem en un mitjà ara, no? Ens pot veure la gent. Sí. Quants diners necessitaria, no ja tu, la humanitat, no? Mira. Per poder curar la sida, no sé... L'any 2030, o quan sigui. No, jo penso que inclús podria ser abans, però és molt important el que et deia abans de la prova de concepte. O sigui, què vol dir això? Perquè la gent no ho entén, i aleshores es queda amb ja tenim la vacuna, ja vol dir que ens vacunem i ens curem tots en seguida. No. La prova de concepte és que amb un petit grup de persones, molt escollit, molt idoni, tu proves una vacuna combinada amb altres coses i demostres el concepte de que aquell virus és controlable sense tractament. Val. Però no sabem ni quant temps i, a més, no ha passat a tothom. Per tant, ara això ho has d'escalar-ho. No m'has dit cap xifra. No, no t'he dit cap xifra perquè jo calculo... Vale, si tu diguessis, digue-la i amb això tiraràs endavant segur perquè hi ha algú que te la vol donar i que no sap quan és. Doncs mira, diria que necessitem 150 milions d'euros. De cop? De cop, no. Ah. Necessitem... probablement, per tirar endavant tots els projectes, uns 10 milions d'euros any. Durant 10 anys serien 100 i probablement, doncs, potser calguin una miqueta més en el decurs del temps d'aquests 10 anys i siguin 150. Però el que segur és cert és que amb aquesta quantitat, que és el xocolata del lloro, quan un veu els llots aquests que hi ha a Barcelona aquests dies del Mobile, que dius... Home, però si això és un escàndol. No, tu parles dels llocs de Mobile, però jo parlo del que ens ha costat rescatar les banques espanyoles, que ha costat 50.000 milions. Exacte. Sí, no volia entrar en temes... Però estem parlant del món, no hi ha de Catalunya o d'Espanya. No. És a dir, curar aquesta malaltia al món, i sobretot mor un milió de persones cada any, però els que estan en tractament, què costa cuidar aquestes persones? No costa més, 10 milions l'any? No, exacte. A veure, nois... No fem el ridícul. Tu no pots perdre el temps fent un... Bueno, fer un festival està molt bé, i està molt bé, però ja m'entens. El meu no és fer entertainment. No és organitzar entertainment per recollir 2 milions d'aquí i 1,5 milió d'allà. Sisplau, humanitat! No hi ha... O sigui, 150 milions, 10 milions... 10 milions l'any, diguem-ho així, que m'agrada més. 10 milions l'any. És el xocolata del lloro. Ja, però per això ha d'haver-hi una llei de mecenatge i ha d'haver-hi una possibilitat d'accés. Moltes vegades aquestes grans fortunes... Passa que no hi tens accés i no pots explicar realment i la credibilitat que podem tenir nosaltres consolidada després de tants anys i el rigor i el que s'està publicant és una manera d'avalar, de dir aquests senyors són serios, vostè pot confiar en aquí i el que doni sap que s'emprarà d'una manera correcta. I l'orgull que potser la vacuna que cura el SIDA s'ha desenvolupat a Catalunya també és un orgull que ens podria fer sentir? Perquè com està la recerca a Catalunya en general? No, jo penso que la recerca a Catalunya i a tot l'estat espanyol és boníssima. Té un nivell, la recerca en biomedicina, d'una alta volada i que l'únic que fa falta és més diner, més PIB destinat, més percentatge destinat a aquesta recerca perquè es puguin avançar en paral·lel molts projectes. Sí, fa 100 anys, la gent que es moria de malalties infeccioses. Sí, però de malalties infeccioses. Exacte, fins que va haver-hi la penicilina o el que sigui. Imagina't, i això va ser a principis dels 50. Sí. O sigui que
De fet, vull dir, amb 67 anys, l'avenç brutal que s'ha fet amb longevitat, torno a dir, o sigui, el país més longevo és Japó, però el segon és el nostre. Diu que les dones catalanes són les més longeves d'Europa, i s'ha llegit. Clar, perquè tenen les millors homes. Deu ser això, eh? No sé, sí. Ara, que no ens ho diuen. No, però, escolta, la pregunta és, investigant sobre la sida, has aconseguit, o creus que podràs aconseguir investigar coses que puguin curar el càncer, coses que puguin curar l'envelliment? Com es relaciona tot això? Mentre avancem amb tota la recerca cap a esbrinar quin és el canvi en el microbioma que s'hauria de... O com haurien de restablir aquest microbioma per intentar recuperar l'immunitat i veiem... No tens cap consell, això, per la gent, eh? No, això no. Però s'està fent una recerca molt important i s'està intentant desenvolupar doncs, una mesura, un software, per poder interpretar adequadament aquest microbioma i estem treballant en aquest camp. Però també, en paral·lel, hi ha l'equip del Julià Blanco i el Jorge Carrillo, que han treballat sobre un model de vacuna terapèutica, que també és preventiva, però que igual que serveix per la sida, aconsegueix també servir per, o podria servir per tipus de càncer, en què es fes una vacuna terapèutica personalitzada de cada tipus de càncer amb un individu que té... Personalitzada aquesta... vol dir que si jo tinc un tumor concret, feu un anàlisi d'aquest tumor concret i fabriqueu una vacuna que em cura a mi aquest tumor en concret. Això és una vacuna personalitzada o no? Vol dir això, però també vol dir que el que agafem és, segons quins tipus de càncer, quines són les parts més constants dins de totes les cèl·lules malignes que es generen en la majoria de persones, i aleshores que pateixen aquest càncer, llavors fem una vacuna terapèutica que quan el tinguin el que farem és ensenyar en aquell sistema immunitari a saber atacar adequadament aquestes cèl·lules que d'una altra manera no les pot atacar perquè no sap identificar-les. Però això no és un tema càncer. Són nosaltres mateixos que ens l'hem de curar, doncs, a través d'això que dius. Bueno, això podria ser, de nou, o sigui, un tipus de vacuna terapèutica que es pogués desenvolupar gràcies a que aquesta col·laboració entre diferents grups, com aquest que dic amb el Josep Tabernero, que permetrà doncs, poder endegar aquests projectes d'esbrinar si això és factible en l'animal d'experimentació. A partir d'aquí, tot el desenvolupament no el farem nosaltres, perquè nosaltres ens dediquem bàsicament a sida, però a sida i malalties relacionades, i bàsicament són malalties infeccioses. I també volem fer front a totes aquestes bactèries multiresistents. I en paral·lel, com t'he dit abans, doncs, donat que aquesta inflamació crònica té l'envelliment i ens afecta a tots, doncs també volem fer l'envelliment que afecta a tothom. Més joves i més guapos. Esclar, és fonamental curar aquestes malalties que descursen la vida. No? Un cop no hi hagi malalties infeccioses greus que et matin, només queda el càncer, i el càncer cada cop es anirà avançant més. Per la possibilitat de control. El tema cardiovascular és més fàcilment controlable. Hi ha les cèl·lules mare, regeneració de les zones d'infart, hi ha moltes possibilitats d'acabar controlant el problema de risc d'infart i el risc cardiovascular en general. No? I llavors ens anem ja al cap. Sí, Alzheimer... Sí, però això igual, mira, però igual té que veure amb el microbioma. També? Això, sí, però això ja, nice. Ja ho veurem. Si mengeu bífidus, no tindreu Alzheimer? No diguem això, eh? No, perdona. A part que el microbioma ha de ser molt complex, molt complet, i per tant, per ser-ho, necessitem identificar primer quin és tot el ventall de microbis que hi han de ser-hi amb unes patologies concretes. I jo sé que ho esteu fent, però no ho direm perquè estan investigant i no volen que els hi robin les idees. Sí, no? Però sé que estan fent una cosa que és com una mostra de dir, mira, aquest microbioma és bo, és perfecte. Hi ha una mostra... Si tu te'l prens, no sé de quina manera, oi? Amb unes pastilles. Llavors tindràs un microbioma això que dius, perfecte, no? Això que dius és una mostra que no és nostra, però que nosaltres el que volem fer és poder-la millorar. I aquí està amb el coneixement que anem generant. I administrar. I administrar, clar. No cal fer el tub aquell que dèiem del transplantament fecal, si ho pogués fer amb unes pastilletes. Oi? Nosaltres el que volem fer és això. Per això tinc la gent treballant, la Maria és una de les que treballa... Hola, Maria. Amb tot el tema del microbioma, l'equip del Roger i del Marc. I aleshores, doncs, anem intentant avançar en aquest camp d'aquest coneixement que tanta falta fa i que pot ajudar a moltes malalties. Estem rodejats de forces de sèrie. Sí. Escolta, us presento un amic, el virus de la sida. El que tenen els virus és que són malèficament bonics. Però bé, com m'he sentit? M'he sentit amb el Ventura,
i amb el Pere Estupinyà també, amb l'Estupinyà, m'he sentit fantàstic. Són dues persones sàvies i estic orgullós de compartir càmera i pantalla amb elles. Ell fa un programa de divulgació científica que el fa molt amè i molt proper, i això no és fàcil. Igual que el seu llibre Ciència, sobre ciència, jo penso que fer la ciència assequible a tothom estimula molt la recerca en biomedicina. I, de fet, la recerca, a mig termini, és el que en un país l'ajuda a sortir de la crisi, perquè crea moltes patents, crea empresa, crea llocs de treball, i, a més, ajuda a que la població tingui més salut i tingui una esperança de vida més llarga. Per tant, és bona en conjunt i penso que ell ho fa molt bé. Aleshores em va fer molta il·lusió, perquè sé que aleshores ens entenem i ell, a més, et complementa molt bé, perquè el que aleshores ell explica i posa del seu suc, doncs ajuda a arrodonir la jugada, que és el que pretenem, arribar a tothom i que entengui el que estem fent i quan interessant és el que estem fent. Ja puc parlar de moltes coses, però si estic amb l'Aventura i amb el Pere Estupinyà no parlaré de la Trinca, o de televisió, o de no sé què, parlaré d'una cosa que a mi m'apassiona, que és la ciència, la investigació, el futur, què ens depurarà la tecnologia i la investigació, i tots dos són gent que no solament ho expliquen, sinó que formen part d'aquest futur. Prime Time de TV3 és una cosa que enyoro, sí. Quan vulgueu, tornem a fer un programa. M'encanta sortir per la tele. Ho sento, eh?